A poc, la majoria deixem les vacances i tornem a treballar o a estudiar. I també és hora de tornar amb el català. Estaves pensant apuntar-te a classes de català? Ara és el moment. Des de Jo Aprenc Català t'oferim classes per a tots els nivells. Tant si comences a estudiar, si ja en parles una mica i vols seguir millorant, com si necessites preparar-te per algun examen oficial com el C1 o el C2. Tenim el curs que s'adapta millor a tu, tot en línia. Per consultar les modalitats, horaris i tarifes, entra a joaprenccatalà.cat a l'apartat Inscripcions. No facis tard perquè ara mateix hi ha un 20% de descompte en tots els cursos en directe. Preparat per començar?